El feedback és un element central en el nostre centre, l'Institut Escola Tramuntana, ja com a filosofia, no? Perquè pensem que és un element que permet molt l'autoregulació de l'alumnat i creiem que educar-los i aprendre que l'error és un element clau en el procés d'aprenentatge, doncs és un element bàsic, no? Pren diferents formes perquè, clar, som un institut d'escola, llavors ho treballes diferent amb els més petitons que amb els joves, amb els més grans. El feedback, per exemple, pot fer-ho l'adult envers l'infant o el jove, el poden fer amb una exhibició pública, en públic o amb famílies, el poden fer entre iguals, no? Llavors aquí el modelatge, per exemple, és un element molt clau, no? I anar mostrant produccions que van passant per diferents fases, que poden tenir moments de millora, que van sentint els comentaris dels seus companys o dels adults fent referència a com poden fer les coses millors i diferents, és un element molt important. Llavors, el feedback no és una cosa que passi al final d'un projecte o d'una activitat d'aprenentatge perquè volem veure què han après, sinó que és un moment tan central que el planifiquem, ens aturem com a educadors i pensem en quin moment hem de fer aquests espais de retorn, no? En quin moment hem de poder tenir estones de conversa de com millorar i com avançar en les activitats que fem, no? Llavors no passa al final, no és un moment final de projecte, és un moment d'inici pràcticament, no? És un moment en què aquestes converses se li donen molt de significat. I també m'ha agradat que conté informació, que no és només el títol, i que hi ha fletxes que separa cada apartat, l'informació. I això m'ha agradat perquè està ben distribuït. I les propostes de millores és que has de destacar més els títols perquè aquí a prehistòria no es veu molt bé. Quan vam fer la presentació d'aprenentatge, després de fer el primer esborrany, ens va fer el feedback i jo li vaig corregir la tasca de la Paula i li vaig fer els suggeriments de millora. A primària, concretament al cicle inicial, vam descobrir el valor del feedback a partir de l'experiència de la papallona d'Austin. Vam explicar als infants la història de l'Austin, un nen real que va fer un dibuix d'una papallona i que gràcies als comentaris concrets i amables dels seus companys i companyes va anar millorant el seu dibuix. Nosaltres en aquell moment, a primer, estàvem fent un projecte sobre els ocells i vam pensar que podíem fer el mateix que l'Austin i els seus companys, simplement canviant les papallones per ocells. Va ser així com els vam proposar que fessin un primer dibuix d'un ocell tal com el tenien al seu cap, tal com el recordaven d'haver-lo vist al pati de l'escola o al carrer. Un cop vam fer aquest primer dibuix, vam baixar al pati, vam observar ocells, els vam fotografiar i després a l'aula vam observar aquestes imatges, les vam comentar, vam mirar d'altres fotografies més professionals d'ocells i vam mirar també dibuixos científics. Llavors ens vam adonar que aquests dibuixos eren un bon començament, però es podien millorar. I per millorar-los, els vam proposar que, igual que l'Austin, es fessin entre ells i elles un retorn que fos concret, útil, clar i amable per poder millorar els seus dibuixos. Això ho vam fer durant 3 sessions i al llarg de les 3 sessions s'anaven donant feedback i anaven millorant el seu dibuix. De tal manera que al final la diferència del primer ocell a l'últim era evident, ells en van ser molt conscients, van estar molt satisfets, molt satisfetes, perquè a més va ser quelcom que tothom va poder fer i va poder comprovar. I nosaltres com a mestres estàvem molt satisfetes també perquè sabíem que no només havien millorat, no només havien après a millorar un dibuix, sinó que a més havien après a escoltar amb atenció les aportacions dels altres i amb voluntat de voler millorar i expressar-se amb precisió i amb respecte. Creiem que aquest és un aprenentatge que els acompanyarà tota la vida, quan hagin de treballar en equip, quan hagin d'ajudar algú, quan necessitin ells una ajuda. Per nosaltres el feedback és una part més dintre del procés de l'avaluació contínua perquè revisa l'aprenentatge constantment, no només al final del procés, i ajuda l'alumne a prendre consciència de què és allò que està aprenent, què és allò que ja sap fer i què és el que encara no domina per pensar com pot avançar, no?
I és per això que introduïm el feedback en molts moments al llarg d'un projecte i en tipologia d'activitats diverses, des de tasques individuals, feines d'equip, exhibicions d'un producte pel públic. La veu de les famílies també és molt important i útil en aquest sentit i és per això que les convidem a assistir a les presentacions de productes finals. Un exemple és el projecte de benvinguda que fan els alumnes de primer a l'inici de curs. I la idea és que aquesta mirada que tenim de l'avaluació sigui coherent amb la manera com treballem amb els docents i entre docents, no? El que volem és que el feedback per a l'aprenentatge i el donar-nos consells per aprendre siguin part de la cultura de centre que tenim. Llavors, com ho aconseguim, això? Ho fem de diferents maneres. Una de les coses que volem promoure són les codocències. I aquest any hem fet una sessió per parlar dels acords que volem establir perquè les codocències vagin bé i de trobar moments al llarg del curs per donar-nos feedback entre docents i seguir millorant aquestes codocències. Una altra de les coses que promovem des del centre és l'observació entre iguals, que poden ser entre docents de la mateixa etapa o d'etapes diferents. I tenim unes bastides per guiar l'observació d'aula, en què ens hem de fixar, i també per guiar la manera com donem feedback, com fem un retorn al mestre que hem observat. Igual que els alumnes, aquest feedback ha de ser concret, amable i útil. Després, també fem sessions d'afinament de projectes amb el claustre. I en aquestes sessions hi ha algú que explica el seu projecte i planteja una pregunta, algun aspecte que li agradaria millorar. Per exemple, potser vol millorar el propòsit del projecte, o la pregunta essencial, les preguntes connectores, o els col·laboradors que formen part d'aquest projecte, i la resta de persones que estan en aquesta sessió d'afinament donen idees, plantegen preguntes, fan suggeriments per millorar aquest projecte. I per últim, també a final de curs fem una aturada i ens reunim durant una setmana, tot el claustre, per fer treball intern. I en aquesta setmana una de les coses que fem és revisar els projectes que tenim en marxa i veure què volem canviar, millorar o fer de nou d'aquests projectes al proper curs, que poden ser totes aquestes coses que deia abans. Potser fa falta millorar el propòsit, els col·laboradors, les preguntes, el que sigui. I tots aquests elements que us he explicat ens serveixen per tenir aquesta mirada que volem de l'avaluació i per convertir-nos en una escola que aprèn i que anem fent millora contínua de totes les propostes d'aprenentatge i els projectes que fem.